El turoperador TUI tornarà a enviar turistes des d'Alemanya a Mallorca dia 15 d'octubre. Segons han explicat IB3 fonts de la companyia, TUI no volarà a Mallorca amb avions propis, sinó que emprarà vols regulars de companyies com Lufthansa, Eurowings i Lauda. Està previst que els turistes s'allotgin en els hotels que romanen oberts a la platja a Palma i també a la zona d'Alcúdia. El turoperador alemany no preveu, de moment, reprendre les operacions ni a Eivissa ni a Menorca. La decisió de TUI arriba 2 mesos després que anul·lés els vols cap a les Balears.